Cuidado, cuidado, sí, es perilloso aquí. Per demanar el pacte fiscal. Exacte. Bueno, 10 paquets i la resta... Escolta, són cotxes oficials aquests, eh? Sí. Ah, sí? Venen dos o tres, la Ortega i... Sí. Però he sentit el Mas ara, no? Sí. Ara ja està amb el cor, amb l'ànim, amb l'ànim. Sí. Els veig fotografiats. Jordi Vila. Tu no estàs ni el que vols, noi. Em sembla que cada vegada som amb això, eh?